7.000 persones participen al Lead Dub per la llengua que s'ha fet avui a Perpinyà, emulant la que es va fer a Vic l'any 2010. La iniciativa s'ha repetit a altres ciutats franceses amb llengua pròpia. Perpinyà ha estat protagonista aquesta tarda d'un Lead Dub pel català. Més de 7.000 persones han participat en aquesta iniciativa al centre històric de la ciutat a favor de la llengua i la cultura catalana, a més de reclamar una llei que les empari. Al ritme de la cançó Nosaltres aquí parlem català, el càmera ha resseguit el recorregut des de l'Ajuntament fins a la plaça de la Victòria, al davant del Castellet, on s'ha plegat tota una multitud. Segons els organitzadors, s'ha assolit un rècord mundial de participació. Fins ara el rècord, amb prop de 6.000 persones, era també català. Va ser el Lead Dub per la independència que es va fer a Vic fa un any i mig. Aquesta iniciativa s'emmarca en una jornada de mobilització a França per reclamar una llei que protegeixi les llengües dites regionals.